Ara. Seguim amb el que tenim programat. Ara comptem amb la senyora Carme Torres. És un privilegi per tots i totes tenir a la Carme explicant-se tot el que ens explicarà ara. I també és molt agraït que dediqui un temps, del seu valuós temps, a nosaltres. La Carme Torres és llicenciada en matemàtiques, doctora en informàtica i professora d'investigació a l'Institut de Robòtica i Informàtica Industrial del CSIC-UPC, on dirigeix un grup de recerca en robòtica assistencial. Compagina la dedicació de la investigació amb l'escriptura literària i la promoció de la tecnoètica. Quan vulgueu. Hola, bon dia. Ara estava dient a diferents persones dels dos departaments, del d'Empresa i Treball i del de Drets Socials, que em feia moltíssima il·lusió ser aquí, perquè al llarg dels anys he anat trobant a diverses persones de les que treballeu en les dues xarxes i m'agrada molt que m'hàgiu convidat en aquesta celebració dels 25 anys de la xarxa Òmnia i de confluència, de fet, en aquesta jornada de les dues xarxes, no? La xarxa Puntic i la xarxa Òmnia. Així que ja dic que estic molt contenta i espero doncs, que fins i tot després puguem parlar i discutir de diferents temes. Us parlaré de, com veieu, ètica de la intel·ligència artificial i la robòtica social i clar, jo parlo des de, sobretot, la robòtica social, que és el que em dedico. Aquí veieu dos dels prototips, no?, per ajudar les persones que tenen alguna dificultat física o cognitiva, doncs, o a vestir-se o a fer entrenament cognitiu. Treballo a l'Institut de Robòtica Informàtica Industrial, que és un centre mixt del CSIC i de la Universitat Politècnica de Catalunya, i en aquest institut treballem unes 120-130 persones. I una gran força de treball són els nostres robots. Tenim robots, bueno, no puc assenyalar. Tenim robots, doncs, com veieu, doncs això d'assistència a persones que tenen algun problema físic o cognitiu, però també robots d'exteriors per exemple, en situacions d'emergència, guiar persones si hi ha un incendi, per exemple, cap a la sortida, etc. El meu grup de recerca en particular és el de percepció i manipulació robotitzada i és un grup gran, com veieu, som en aquest moment 65-68 persones, va fluctuant i sempre m'agrada remarcar les que som dones, que estan en vermell posades aquí. Perquè, com sabeu, atreure, vosaltres em sembla que ho deveu saber bé, atraure a la tecnologia dones doncs, costa molt. I fins i tot en el meu grup, que som diverses sèniors, que dones, doncs ens costa i totes les accions que fem de treure-les. Per tant, tota la capacitació digital que feu ens anirà molt bé. Com considerem que és l'ètica de la intel·ligència artificial i la robòtica social? Doncs és un subcamp de l'èptica aplicada, que és una disciplina filosòfica ben establerta, que estudia les implicacions tan positives com negatives d'aquestes tecnologies, tant pels individus com per la societat. I sempre m'agrada remarcar aquestes dues coses, perquè tots sabem que a vegades el que interessa a una persona o un grup de persones no és el que interessa globalment a la societat. I llavors sempre s'ha d'arribar a un compromís. No? I l'altra pregunta és com fer o què fer, què és fer un ús ètic d'aquestes tecnologies en l'àmbit social, que és el que ens interessa sobretot aquí. I es pot utilitzar doncs, això com una eina per a la millora dels serveis socials i fer més eficient la gestió, tots fem molta gestió, llavors aquestes eines ens poden servir d'ajut
en diversos processos i activitats, i també per ser més eficaços en els reptes. És a dir, constantment, no? La societat ens planteja reptes, les noves tecnologies ens plantegen reptes i elles mateixes ens ajuden o ens poden ajudar a resoldre'ls. Faré una petita breu introducció a la reglamentació o a la regulació de la intel·ligència artificial i la robòtica social, perquè, com sabeu, per mi, diguéssim, l'ètica té com dues branques. Una és la regulació i l'altra és la formació. Per mi la formació és importantíssima, però també és important la regulació. I en aquest sentit, Barcelona vam ser pioners, perquè ja el 2017 vam fer aquesta declaració de Barcelona per al desenvolupament i ús adequat de la intel·ligència artificial a Europa. Simultàniament es va fer una declaració molt similar a Montreal. I després doncs, hi ha hagut moltes reglamentacions del Parlament Europeu, hi ha un grup que es diu el grup d'alt nivell d'intel·ligència artificial europeu, en què també han tret aquestes directrius per al bon ús de la intel·ligència artificial. També l'Associació de Professional de l'IEE, l'Institute of Electrical and Electronic Engineers, durant un parell d'anys ha estat recopilant informació de tots els àmbits, ho ha obert a internet, a consultes, i finalment ha tret aquesta Ethically Aligned Design, o sigui, un disseny alineat èticament, que tot això que parlo està disponible a internet. Aquest és molt voluminós, són com 500 pàgines, però està com estructurat en diverses àrees d'aplicació, des de doncs, robòtica militar o intel·ligència artificial per propòsit militar, fins a això, per assistència social, l'àmbit educatiu, etc. I es pot llegir separadament. I recentment, el desembre de l'any passat, es va publicar aquest AI Act, que pretén ser això, una reglamentació ja molt que s'ha d'aplicar i que a mi el que m'agrada especialment és que està estructurada en funció dels nivells de risc, perquè a vegades es parla d'un tot, no?, i tot es posa al mateix nivell. I clar, hi ha riscos molt diferents segons quina eina és. No és el mateix, doncs això, la robòtica militar que deia, o les armes autònomes, que l'aplicació, per exemple, de mesures de control biomètric, per dir alguna cosa. I tot això s'ha doncs, d'estructurar de manera que s'ataquin els problemes més greus de manera més immediata i més forta. Quasi totes aquestes normatives estan estructurades en més o menys 7 apartats, quan són per temes d'ètica, no?, en cada un d'aquests ambients que deia. Que els temes són doncs, el de l'autonomia humana, a vegades es confon. Què estem parlant? De l'autonomia de l'eina? O sigui, de l'autonomia del robot i de l'intel·ligència? No, estem parlant que l'important és l'autonomia humana. No? De la seguretat i robustesa, la privacitat, la transparència, la diversitat, no discriminació i equitat, el benestar ambiental i social i la responsabilitat. És a dir, aquestes directrius ètiques també es poden llegir en aquests 7 capítols. I, per exemple, aquest de l'autonomia humana, que per mi és dels més importants, contempla aquests apartats, no? Respecte pels drets humans, evitació de la manipulació i l'engany, ajut a la presa de decisions, la preservació de la dignitat humana. Aquest és un tema importantíssim que a vegades no se li dona suficient rellevància. No? Sempre la persona... Clar, jo em dedico això a la robòtica assistencial a persones que tenen problemes. Doncs és importantíssim que aquestes persones se sentin que tenen el control sobre l'eina, que no l'eina els tracta com si fossin una mercaderia, diguem-ne. No. I després, bueno, doncs això, la supervisió humana de qualsevol cosa, també de les eines, com deia, militars. A nivell català, doncs s'ha fet molta feina. Ara comentàvem que a vegades no ens adonem de lo ben posicionats que estem a nivell de Catalunya en el panorama europeu i mundial. Tenim aquest Observatori d'Ètica en Intel·ligència Artificial de Catalunya, que té la seu a la Universitat de Girona
i que han fet una feina molt ben feta de desenvolupar aquests 7 apartats, que, com veieu aquí, en funció també dels nivells de risc. I han elaborat un formulari que, per exemple, empreses o persones que desenvolupen una determinada activitat, un determinat producte, es poden autoavaluar per veure, a veure quin compliment tenen d'aquests 7 apartats. Nosaltres, per exemple, cada projecte que fem, fem projectes de donar de menjar a persones, doncs això, que no poden utilitzar els braços i de més, doncs utilitzem aquest formulari per veure de dir, ai, què és el que no estem fent del tot èticament, no? I és superútil i està disponible en aquesta adreça web que veieu. Tot el que parlo, o la majoria, està disponible a internet. També, doncs, per cada apartat, aquests 7 que dèiem, doncs, hi ha tota una sèrie de materials, dels diferents documents que s'han produït, diferents això, tests que es poden desenvolupar, tot està disponible a internet. Volia focalitzar una mica en aquest AI Act, perquè és el que, diguéssim, entrarà en vigor i més doncs, afectarà a tot el desenvolupament de les activitats a Europa, no? Que va ser aprovat, com deia, el desembre del 2023 per un acord del Consell d'Europa, el Parlament Europeu i la Comissió Europea. I, com deia, està basat en els graus de risc. Els punts més debatuts en aquest, perquè fins que es va aprovar, la veritat és que va passar moltes comissions, bueno, ja sabeu, l'administració sempre és complicada i a nivell europeu a vegades més que en altres països, no? O en altres àmbits. Doncs un dels temes més debatuts va ser aquest del reconeixement facial i biomètric en temps real, no? I la cosa és que està prohibit excepte en determinades excepcions, però com sabeu, a la Xina doncs, s'està utilitzant àmpliament. Amb això s'introdueixen, bueno, ja podem parlar, no? de diferències entre països i com arribar a un consens o un, no sé com dir, a un entente cordial, no? Entre les diferents institucions per tal de que les prohibicions s'exerceixin a nivell europeu i si pots estendre's, doncs millor, i només les excepcions són en casos d'això d'un risc molt important, no? També un altre tema molt debatut, que heu sentit gràcies al ChatGPT s'ha fet molt, molt famós, no? Que són aquests models lingüístics generals que estan envaint doncs, moltes de les capacitats creatives, artístiques i capacitats també cognitives de les persones. I llavors, doncs, com utilitzar-les per al bé i per a l'enriquiment personal de la societat i de les persones. I bueno, molts altres temes estan recollits en aquest AI Act, com el reconeixement d'emocions, els sistemes de puntuació, que com deia la Xina, doncs, també, bueno, com deia, estan basats també en aquest reconeixement facial, però s'utilitzen doncs, per dir als ciutadans, depenent de les accions que fan i com bé es relacionen, etc., doncs tenen una puntuació que els permet accedir a certs serveis o no. Això sembla Black Mirror, no sé si coneixeu la sèrie, però és real. I també doncs, temes de manipulació del comportament, les xarxes, els influencers doncs, manipulen clarament, i tot el tema d'explotació de vulnerabilitats, de fractures digitals, no? Per l'edat, discapacitat, situació social o econòmica, etc. I el que és més desfavorable, diguem-ne, que degut a tots aquests processos d'aprovació i de més, no entrarà en vigor fins al 2026, que com veieu, quan la tecnologia va tan super de pressa, doncs vés a saber el que estarà passant al 2026. Sempre anem una mica massa tard, no? La regulació va massa tard respecte al desenvolupament tecnològic i per això l'educació, el debat, és tan i tan important. Com fer un bon ús ètic de la intel·ligència artificial i la robòtica social? Doncs jo propugno que cal tenir-ho en compte ja en el moment mateix del disseny de qualsevol aplicació, de qualsevol procés, de qualsevol eina, cal tenir en compte ja tot aquest tema ètic, no? No esperar quan ja es comercialitzi o quan ja s'apliqui.
I entre aquests temes importants són la facilitat de configuració i personalització per part de no experts, perquè clar, aquestes eines a vegades són utilitzades en entorns on no hi ha personal de programació, personal expert en tecnologia, i ha de poder ser utilitzat per cuidadors, per persones doncs, pues això, que tenen una formació en altres àmbits. I és important que puguin instruir, que puguin personalitzar aquestes eines, que tinguin una interacció amigable i que tinguin una evolució, les eines siguin segures i adaptables a les necessitats en cada moment. Posaré exemples desenvolupades en el meu laboratori, en què gràcies a aquest projecte que es diu Clotilde, perquè es diu Cloth Manipulation Learning from Demonstration, perquè un tema molt important en els ambients assistencials és precisament la manipulació de peces de roba, no? Que si fer llits, que si recollir doncs, tovalloles, de més, ajudar a vestir a persones que tenen discapacitat, etc. Llavors, en el nostre laboratori vam muntar aquest simulacre de pis de vida assistida, que com veieu té dos habitacions. Una és un dormitori, amb un llit, un armari, una tauleta de nit, i una altra és una habitació, sala d'estar, menjador, on hi ha aquest parell de robots, que ara en tenim més, que hi donen servei. El que deia que és important ja en l'època, en el moment de disseny, fer-ho amb una instrucció fàcil, és... No em pensava que hi hagués... Ah, no sabia que hi havia música en aquest. Com veieu, aquesta noia instrueix aquest robot d'una manera molt fàcil. Porta uns sensors de moviment en els canells, en les cames i en els avantbraços, i el robot replica exactament el que fa ella. Capta aquestes senyals provenients dels sensors i replica el moviment. L'únic que es fa és passar de la cinemàtica del braç de la persona a la cinemàtica del braç del robot. Hi ha moltes altres maneres. La qüestió és això, és instruir-ho de manera que una persona no tingui que estudiar-se cap manual ni aprendre cap cosa complicada, sinó simplement doncs, fent-ho ella. També es pot guiar el braç del robot directament, per exemple. Pel que deia de la interacció amigable, una altra aplicació que tenim és la de posar sabates, perquè és una cosa que a la gent gran doncs, li costa molt ajupir-se fins a posar sabates. I potser... Aquí tenim aquests robots perquè són els que tenim al laboratori, però amb una eina molt simple, jo li dic un electrodomèstic sofisticat, no? Que l'únic que permeti és posar sabates, doncs molta gent podria viure a casa molt més temps amb petites ajudes tecnològiques d'aquesta mena. I aquí veureu doncs, que el robot en tot moment l'informa, perquè l'altra cosa que us deia és això de que és important que la persona senti que té el control de la situació, no que el robot el tracta com si fos una peça en una cadena de fabricació de cotxes. No, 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 no es pot objectivar les persones. Llavors veieu com... A simple sequencing of these actions can fulfill the task if everything goes as expected. Doncs li agafa la sabata. Thank you for the shoe. I will now start the task. És a dir, li diu que això, que començarà la tasca. I am now going to approach the shoe to your foot. Ara li apropa i li posa. I will now fit the shoe to your foot. I am done. I will move away. If anything goes wrong, this approach... Sí, si en qualsevol moment passa alguna cosa, la persona, per exemple, té por i en retira la cama, perquè pot passar, perquè el robot va massa de pressa o el que sigui, el robot li diu, ja he vist que no anem bé, o que... digue'm com vols que ho faci, vols que comenci per l'altra cama, vols que esperem una estona, vols que vagi més a poc, vols que vagi més a l'esquerra, és a dir, li dona possibilitats i la persona doncs, li pot dir què és el que vol que faci. Perquè sempre això que dic té que tenir el control. I per últim, aquesta altra característica que us deia, adaptar-se a la persona i a l'entorn i ser molt segur, doncs, també utilitzant aquest braç, que és una mica ortopèdic, però és el que teníem en el seu moment en el laboratori, doncs, aquesta és una aplicació de donar de menjar. Veieu que en el braç, doncs, en el canell, porta una càmera, que és una càmera tant de color com de profunditat, i també té un sensor de força. I veieu que quan la persona obre la boca, mirant a la càmera, el robot l'alimenta.
si la persona està parlant amb el del costat o tanca la boca en el moment que li va donar de menjar, el robot no la força, no? Perquè nota en el canell, nota aquesta força de resistència, la mínima que hi ha, i s'espera, i quan obre la boca mirant a la càmera, li dona de menjar. I aquí és un dels becaris molt graciós que va agafar la cullera quan la tenia dintre de la boca. El robot no li va trencar les dents, es va esperar, van retirar la cullera i doncs va esperar el següent. Com deia, ara veurem, una mica més endavant veurem que després hem miniaturitzat aquest robot per fer-lo realment assequible, perquè així doncs, no és massa, un robot massa gran. Una altra faceta importantíssima que he marcat en vermell, perquè potser és la més important, és que el codisseny de les aplicacions s'ha de fer amb tots els agents involucrats. En el nostre àmbit, això vol dir doncs, les administracions, els hospitals, les empreses d'assistència domiciliària, tots, no? Els cuidadors, els pacients, les associacions de pacients, etc. I, per exemple, com un exemple, perdó la redundància, doncs, amb el Parc Sanitari Pere Virgili, doncs, vam anar a mostrar aquest prototip tan gros que teníem de robot de donar de menjar, junt amb altres. Vam ensenyar el robot que ajuda a vestir, el robot d'entrenament cognitiu, diferents prototips que havien desenvolupat com recerca, diguem. I els vam dir, a veure, què és el que podem fer conjuntament perquè realment això arribi als usuaris finals, perquè a nosaltres també ens agrada no quedar-nos en el nivell de laboratori, que tot molt bonic, fer moltes tesis doctorals i molts articles, però no arriba, no? I això et crea una certa incomoditat i insatisfacció. Llavors vam això, anar al Parc Pere Virgili i junt amb el Departament d'Innovació de l'Hospital, amb els directius i amb cuidadors i al final amb pacients i tot, doncs vam veure què més necessitàvem introduir a banda d'aquest sensor de visió i sensor de força que teníem. I una cosa que ens van dir és que, a veure, això de donar de menjar tota l'estona amb una cullera, doncs clar, no anava gaire bé, no? Llavors ens van dir que canviéssim a també que pogués donar amb forquilla, però no només això, sinó amb un tovalló el pogués netejar, que pogués donar de beure, llavors vam introduir com una canyeta que pogués, perquè fos realment autònom. Perquè el que ens van dir és, de totes aquestes aplicacions que els hi vam mostrar, van dir el que diuen la killer application, no? L'aplicació definitiva és la de donar de menjar, perquè el 50% de pacients que tenen ingressats allà necessiten que se'ls doni de menjar. I clar, a les hores de menjar els sanitaris no tenen temps, és a dir, poden donar 10 minuts, però no més, i hi ha gent que té disfàgia, per exemple, que o no menja prou o s'ennuega, i llavors demanen als familiars que hi vagin, però els familiars hi van corrent i ni els propis pacients ni els queden satisfets, perquè clar, després se'n van corrents, ja no tornen al vespre a fer-los una estona de companyia, els pacients deien, home, no, preferirem ser autònoms a l'hora de menjar i que després vinguin, quan tenen temps, a parlar amb nosaltres, no? Total, que vam introduir totes aquestes coses que us he dit, de donar de beure, de tal, i llavors també vam miniaturitzar, veieu, un prototip de donar de menjar, vull dir, de braç molt més petit, que té 4 plats. Això era una eina comercial que nosaltres vam sensoritzar, vam posar l'element terminal, només vam agafar la carcassa, com si diguéssim. I vam fer unes proves amb uns quants pacients ja directament, els pacients que es voluntariaven, perquè alguns els hi feia il·lusió fer-ho, i la sorpresa va ser que nosaltres ho venem com una eina, com un electrodomèstic sofisticat, que no li agafin carinyo, que no pensin que s'hi poden comunicar, que tal. I ens van dir, molt bé, tot això està molt bé i que ens parli està molt bé, però volem una cara per parlar. Que no, això tan impersonal de que surti una veu en off de no se sap on i ens informi no ens agrada, volem una cara. Llavors vam posar doncs, una tablet amb una cara, perquè es veiés ben bé que és una eina, que no és cap ésser que entengui les coses. I el robot també diu, tu em pots parlar per descomptat, jo intentaré ajudar-te, però potser no t'entenc, i de més.
I bueno, va tenir, la veritat, bastant èxit. Després es va fer un programa pilot amb 60 pacients i pues, van sortir a TV3. Soc en Nyam i soc un robot que dona menjar. Avui t'ajudaré a menjar. El robot està equipat amb una càmera i el que fa és detectar la cara del pacient. En Paco és un dels 9 pacients de l'Hospital Sociosanitari Pere Virgili que han participat en la prova pilot d'un robot que ajuda a menjar les persones que no ho poden fer soles. Avui has menjat més que ahir en la boca. Un cop acabades les proves, l'Institut de Robòtica fa una crida al món empresarial perquè el comercialitzi. I la idea la vaig trobar molt bona, per ajudar gent que en el seu moment no els hi tinguin de donar de menjar. I crec que serà un bon invent, el llamp. Bon profit. Doncs ja, els pacients, això que deia, van estar supercontents, supersatisfets, fins al punt de que abans d'aquest programa pilot, una associació de pacients de l'hospital doncs, era molt reticent a introduir aquesta eina, perquè deia, en els moments de donar de menjar, doncs, els pacients reben caliu humà, i encara que sigui obligat, però... I clar, després de l'experiència i de que, per descomptat, doncs, tots aquests pacients van donar el consentiment i que volien, doncs estaven tan contents i els hi agradava tant i que van fer unes declaracions al president d'aquesta associació de pacients dient, ens ha canviat la idea i pensem que com una eina doncs, pot ser realment molt útil. I això també ens va donar molta moral. No? I ara estem en el procés de veure si podem, doncs, bueno, ja ho hem fet un prototip nostre, ja no utilitzant aquest braç comercial, i estem en procés de veure doncs, si es munta un spin-off i es comercialitza. I una altra experiència de codisseny la vam fer juntament amb la Fundació ACE, que és la Fundació per a la Diagnosi i el Tractament de l'Alzheimer i de demències lleus. I una altra vegada vam utilitzar un dels robots que tenim, però això amb un braç i una tablet com abans doncs, també es resoldria. Llavors el que ens van proposar és que en el centre de dia tenen doncs, al millor 20 pacients i un terapeuta. I els hi plantegen jocs doncs, això d'entrenament cognitiu amb un tauler com el que veieu aquí. Amb fitxes, que les fitxes poden tenir números o poden tenir lletres, i els hi proposen exercicis adequats, és a dir, personalitzats, depenent del nivell de discapacitat que tenen. I clar, el terapeuta doncs, va passant per les taules, com qui fa una partida d'escacs simultània, no? Però no pot parar gaire esment en si progressa bé un o l'altre, recollir dades, doncs es fa molt complicat. No? I van dir, clar, si cadascú tingués el seu tauler i el seu braç, que l'ajudés també, perquè el terapeuta ajuda, de dir, no, la peça que busques està en aquesta línia, o ànim, ho estàs fent molt bé, o no et preocupis si ara t'has equivocat, però ja... Fa les dues coses, ajuda i encoratja, no, a seguir treballant. Doncs el robot, a més, el que pensaven és això, que al llarg de mesos, si calia, podia anar enregistrant i agafant dades i veure si el pacient doncs, evolucionava, en quin sentit, i què el podia ajudar més i de més. Llavors aquest també té veu i el sentireu. Por favor, muerde una pizza. No es esta. Recuerda, estamos ordenando los números impares desde el más grande al más pequeño. Es tu turno. Por favor, muerde una pizza. No. La respuesta está aquí. Ahora la ayuda, ¿no? Es tu turno. Por favor, muerde una pizza. Perfecto. Muy bien. Me encanta jugar contigo. Com heu vist, les persones, clar, que tenen aquesta discapacitat dubten molt. És a dir, van agafar una peça, no estan segurs, llavors miren el terapeuta, en aquest cas miren el robot. No? I al començament el robot era el comercial de Pal Robòtics i no tenia aquesta cara, aquesta cara li hem posat nosaltres. Tot el cap l'hem fet amb impressió 3D. I només tenia doncs, dues càmeres i per tant allò, no tenia una cara. No? I no reaccionava de seguida, fins que no agafava la peça i la posava,
no li deia, ah, no, no era aquesta, i potser l'ajudava, no? Està aquí, està allà, però era molt lent, no es feia amigable la interacció. I els pacients pues, dubtaven, no se sentien gens còmodes, no? Això que, del codisseny que diem, i els terapeutes de seguida van dir ho hem de fer d'una altra manera que sigui més fluid, perquè és que si no, no anem enlloc. No? Llavors, què vam fer? Doncs vam sensoritzar el tauler, de manera que només treu, vull dir, està ja en RFID, no? Estan sensoritzats de manera que només agafa una peça, doncs ja el robot sap quina peça és, perquè està programat, no? I després li van posar la cara, de manera que si l'agafa i no és la correcta, ja amb els ulls ja li fa, i amb el cap, ja li fa com, no, no és aquesta, no? Llavors la persona ja el deixa corrent, no? I ja la interacció es fa molt més àgil i amigable. Per això dic que és molt, aquest codisseny és molt important. Bé, bueno, he de fer via, perquè m'estic entretenint massa. Bueno, ja hem parlat de la regulació, és a dir, que no m'estenc aquí. I un altre punt importantíssim és la formació tècnica i ètica a tots els nivells. I aquí, dintre de la Generalitat, a Catalunya, bueno, a nivell europeu, primer, es va fer aquest programa que es diu Elements of AI, que és un programa que explica les beceroles de la intel·ligència artificial a l'abast de tothom, de manera gratuïta, que està en tots els idiomes de la comunitat europea, es va desenvolupar a Finlàndia, però després es va fer molt famós, i aquí a Catalunya, dintre de la Catalonia AI, l'estratègia d'intel·ligència artificial, doncs s'ha desenvolupat aquest programa que es diu Ciutadania, i que entre els molts temes pròpiament d'intel·ligència artificial, però ja dic, són a l'abast de tothom, hi ha aquest de l'ètica en l'àmbit de la intel·ligència artificial. A nivell internacional, doncs, a nivell de formació universitària, en particular als Estats Units, són pioners en aquest sentit, de que han introduït un àmbit de coneixement en els currículums d'informàtica i d'enginyeria que es diu temes socials i pràctica professional, on donen cursos doncs, d'ètica o de tecnologia i societat, etc. I, com diu Bàrbara Gross, que és una catedràtica de Harvard, en fer del raonament ètic un element central del currículum, els estudiants aprenen a pensar no només quina tecnologia podrien crear, sinó també si haurien de desenvolupar aquesta tecnologia. És a dir, els desperten l'esperit crític. Això ho feien en llibres de text i articles filosòfics que a vegades pels estudiants de tecnologia els quedaven una mica massa abstractes i cada vegada més utilitzen narrativa de ciència-ficció. En particular, Judy Goldsmith, que és una professora de Kentucky, fa ja 7-8 anys que explica ètica d'intel·ligència artificial utilitzant ciència-ficció clàssica, no? Contes d'Asimov, de Bradbury, etc. I diu que l'ús de la ficció per ensenyar ètica permet als estudiants discutir de manera segura i raonar sobre problemes difícils i carregats d'emoció sense que la discussió esdevingui personal. Bé, jo soc molt afeccionada a la ciència-ficció, alguns ho sabeu, i m'agrada molt, per exemple, explicar ètica utilitzant pel·lícules i utilitzant sèries. Hi ha una web que es diu Teach with Movies, que, per exemple, explica ètica en robòtica utilitzant aquest curt, bueno, un clip de Robot and Frank, que és aquesta pel·lícula d'un senyor gran a que els fills li regalen un robot perquè viu sol i perquè li faci les feines de casa i tota la relació que estableixen. Sembla molt de ciència-ficció, valga la redundància, però és molt real. Vull dir, els problemes que es plantegen ens els trobem a vegades nosaltres. La pel·lícula Her, d'aquest senyor que s'enamora del seu sistema operatiu, una vegada més sembla també una cosa molt futurista i... Bueno, ja, els nens, per exemple, tenen amics virtuals, no? Que a mi em fa un pànic, no? Hi ha por, pànic. La sèrie Black Mirror és una obra mestra, cada capítol agafa una tecnologia i la desenvolupa fins a les seves últimes conseqüències. Si no l'heu vista, sisplau, veieu-la, perquè val molt la pena, sense creure's les distopies a tope, però sí per prevenir-les. Better Than Us és una altra sèrie que a mi em va agradar molt, de... Bueno, es planteja si un robot pot ser més ètic que les persones, perquè li posen doncs, certs límits. No?
També hi ha moltes novel·les, La Clara i el Sol, Machines Like Me, del Ian McEwan. Els dos posen un robot, La Clara i el Sol és un robot que ajuda una nena que té una malaltia important i que ha d'estar a casa, doncs, com una companya de jocs. No? I tot, clar, el robot no entén moltes vegades el que diuen els humans, no perquè no ho entengui, sinó perquè ho agafa literalment. I clar, les persones pues, parlem molt amb connotacions i està molt bé. I Machines Like Me m'agrada la dualitat del títol, no? Que vol dir màquines com jo i màquines que m'estimen. I bé, jo també vaig escriure aquesta novel·la fa anys, La mutació sentimental, que el leitmotiv són les relacions que anem construint les que al seu torn ens modelen. El filòsof ho deia en relació a les persones, no? Els nostres pares, els nostres companys, els nostres professors, els amics, ens han modelat com som. De fet, cadascú de nosaltres és una xarxa de relacions i si haguéssim relacionat amb altres persones seríem diferents. Doncs si ens relacionem tant amb tecnologia, per descomptat que la tecnologia ens està modelant, no? I d'això va la novel·la. Ha sigut traduïda a diverses llengües. A l'MIT em van demanar que per fer aquests cursos que deia, doncs, fes uns materials ètics per impartir i perquè el professor doncs, tingués una guia. Llavors hi ha una guia que és gratuïta i que està disponible a internet, en particular a la meva pàgina web i també a MIT Press, i una presentació PowerPoint amb doncs, 24 preguntes i unes doncs, guies de resposta filosòfica, diguem, utilitzant textos filosòfics. I a més del nivell universitari, que es poden veure en aquests links, doncs també ho he adaptat, perquè clar, Pagès Editors, que havia editat la novel·la al començament, doncs va demanar de fer-ho també per batxillerat i tercer i quart d'ESO. I també es va traduir al català, una versió més adaptada a més joves, i també està disponible a la seva pàgina web. Algunes d'aquestes preguntes, molt ràpidament, és lícit dissenyar dispositius, programes que creïn addicció i dependència? Com evitar que siguin usats per manipular i controlar les persones? Com pal·liar la fractura digital i altres fractures socials que se'n deriven? Com limitar el poder i l'abast de manipulació dels influencers? Com evitar que chatbots i robots siguin confosos per éssers vius i els col·lectius més vulnerables i dipositin tota la confiança i deleguin les decisions? L'excessiva exposició dels infants a companyia mecànica els dificultarà desenvolupar l'empatia i altres capacitats afectives? I això ho crec, ja dic, potser és dels que em fa més basarda de tots aquests. I com compatibilitzar la presa de decisions automàtica amb la llibertat i dignitat humanes. Aquest és més general. I bé, per seguir i gairebé acabar amb això de com fer un bon ús ètic de la intel·ligència artificial i la robòtica social, sempre m'agrada destacar aquesta frase de l'Alice Walker, que és una activista nord-americana, que diu que la manera més habitual en què la gent renuncia al seu poder és pensant que no en té. Això ho fem molt nosaltres, dir, ui, tot això, les corporacions, els governs, ja ens diuen doncs, quines aplicacions hem d'utilitzar, jo, doncs, mira, el meu mòbil tinc el que tinc i ho faig servir, compro i el que sigui, perquè no hi puc fer res, no? com a ciutadà, com a usuari. Això és una mentida. I si realment ens posem tots les piles i fem les pressions que toca i la formació, i bueno, vosaltres això ho feu molt bé, vull dir, estic pregonant en un ambient molt propici, doncs jo crec que es pot fer molt i no estem completament venuts, sinó que, doncs això, que podem tenir un cert poder cadascú en col·lectivitat i unir-nos. Hem d'exercir aquesta responsabilitat individual i col·lectiva que tenim i un pas per fer-ho és tenir aquesta mínima formació tècnica i ètica per poder-ho exercir. I per acabar, vaig estar en aquest congrés, que ara ho comentava amb algú d'aquí, tant del Departament de Drets Socials, vaig conèixer a molta gent allà, com del Departament d'Empresa i Treball, doncs, aquest congrés que es diu European Social Services Conference, i vaig veure el bon nivell que tenim a Catalunya en aquest àmbit i
que hi ha molta necessitat d'utilitzar eines tecnològiques, com deia, per atacar o per prevenir l'envelliment de la població i l'escassetat de cuidadors, perquè se'n van adonar que les persones grans doncs, podrien viure autònomament, això que deia, amb una mínima eina tecnològica a casa, que els robots poden assumir tasques que no tenen un valor humà afegit, i això permetria augmentar l'autonomia de la gent gran i de persones que tenen algun problema, incrementar la qualitat, la qualificació, perdó, de la feina dels cuidadors, perquè clar, si han de d'alguna manera utilitzar tecnologia, es poden fer càrrec de molta més gent també, per tant, la qualificació social de la feina de cuidador milloraria i reduir la càrrega del sistema sanitari i de les famílies, no? Que han d'assumir moltes vegades aquestes feines que podria fer una màquina fàcilment. I amb això acabo. Moltes gràcies per l'atenció. Moltes gràcies, Carme. Ara tenim 5 minuts per fer preguntes. Està el Joel, està el Luismi i l'Enric. A veure, preguntes? Només una cosa, Àlex. Les persones que ens esteu seguint en línia, via streaming, primer de tot demanar-vos disculpes perquè hi ha hagut un petit tall. Vale? Ja està solucionat. Tot aquest material, els vídeos, els tindreu disponibles a partir de la tarda. Vale? I ara sí. Ara és el vostre torn i si voleu demanar al Joel, l'Enric i les persones que esteu en línia no oblideu de fer servir el pad i la Martina us farà d'altaveu. D'acord? Gràcies. Si de cas aneu aixecant la mà. Ha quedat tot molt clar, sembla ser. Es veu que sí. Bueno, jo estaré per aquí una estona, per tant, podem parlar. Molt bé. Enric. Sí, hola. Antonio Collado, dinamitzador d'Òmnia. Molt encoratjador la teva exposició. Malauradament, amb l'última part, que era com molt optimista, jo no en soc tant. Nosaltres ensenyem tecnologia, als punts Òmnia, i crec que moltes vegades ens trobem en la tessitura de què ensenyem i com l'ensenyem. I jo sóc una miqueta pessimista. Crec que moltes de les eines que ensenyem no passarien aquest test d'ètica, d'ètica. Podem parlar de xarxes socials o la mateixa intel·ligència artificial que s'està arribant. I de vegades hem de decidir si ensenyem o no ensenyem. Posem un exemple, les xarxes socials mateixes, no? Estan tan monetitzades i estan tan poc ètiques que de vegades ens trobem a això. I realment alternatives, ens trobem que ens falten alternatives. Internet no, està en mans del privat, de les empreses. No hi ha res públic dins de... No hi ha un correu electrònic públic, no hi ha una xarxa social pública, no hi ha res que podem ensenyar que sigui públic i per tant que sigui... aquest punt més ètic, per dir-ho d'alguna manera. No sé si és la tessitura en la que es troben les meves companyes i companys, però jo és la que em trobo, no? Que moltes vegades estic ensenyant coses i una miqueta contracor, perquè dic, ostres, si és que això al final no passaria tot aquest test, no? No sé si pots fer algun comentari al respecte sobre les eines que podem ensenyar i com les ensenyem. Gràcies. A veure, jo no sóc experta en desenvolupament d'eines d'aquest tipus, però penso que, per exemple, hi ha tot un moviment de sobirania tecnològica que fan molt bona feina. Jo alguna vegada he anat a fer xerrades amb ells i de més, i intenten doncs, això, tenir eines doncs, de tota mena de productes que fan aquestes grans corporacions, Google, etc., de manera catalana, diguem, no? Perquè són d'aquí. I per tant, si aquestes persones i aquest moviment té més recursos, doncs suposo que es poden desenvolupar. De tota manera, jo també crec que es pot fer un bon ús de, per exemple, doncs les xarxes socials, per més que siguin
no sé, bueno, clar, amb poder d'Elon Musk, o, que es fa molt difícil, però n'hi ha altres i altres eines, i es pot fer un bon ús fins i tot d'aquestes, jo crec, no? I ensenyar, perquè al final se les trobaran igual. Per tant, és bo que sàpiguen, doncs, què s'han de creure, què no, assolir criteris. Jo penso molt en nens o en nois joves, de criteris, de què s'han de creure i què no, de què és un fake i què no. El CSIC està organitzant uns concursos en què participen moltes escoles de com identificar vídeos i coses de ciència, sobretot, que a vegades es venen a la xarxa i que són mentida. I bueno, doncs és una manera de cridar l'atenció dels joves, en aquest cas, perquè són de batxillerat i ESO, de que doncs hi ha molta cosa que no s'han de creure, que han de tenir això, un pensament crític, no? un esperit crític. I trobo que es pot, fins i tot amb lo dolent, diguem-ne, es pot ensenyar i es pot formar. Per tant, jo te'n deixo ser optimista perquè en ciència-ficció hi ha molta distopia. I al final dius, bueno, o fem utopies o al final serà una profecia autocomplerta. Perquè de tant parlar de distopia, de tant vendre distopia, al final ens la creurem i ens hi aboquem simplement perquè ens ho estem creient. Per tant, hem d'anar contracorrent. Hem de pensar que hi ha utopies i ara, en comptes d'escriure distopies com escrivia abans, ara escric utopies. No sé si t'he contestat, però... Hola. Hola, bon dia, Carme. Moltes gràcies per la conferència que ens has donat. Jo volia fer-te una pregunta una mica aventurada, no sé si hi ha una resposta concreta o objectiva, però en algunes ocasions que he pogut participar en projectes amb serveis socials on els equips estan treballant una línia estratègica que té a veure amb introduir robòtica assistencial per millorar la vida de la ciutadania que està en situació de dependència. Jo et volia preguntar, Carme, en quin punt realment estem per tal de que, doncs, des de serveis socials o a nivell més individual, una persona gran realment pugui tenir a la seva llar un robot d'unes característiques similars. Estem a prop, estem una mica encara en temps més experimental. Volia saber una mica la teva opinió. Bé. Perquè crec que són com dos, hi ha dues velocitats, no? Les institucions que comencen a adquirir aquest tipus de solucions tecnològiques per poder-les implementar en serveis, i l'altra és la possibilitat real que té una persona gran de poder tenir un d'aquests solucions tecnològiques a casa seva perquè realment li doni una miqueta de més millores de qualitat de vida. Sí, gràcies. Moltes gràcies per la pregunta, perquè hi ha dos àmbits molt diferents. A l'àmbit aquest hospitalari o de residències de gent gran, que es pot donar servei a moltes persones, no? Doncs jo crec que això està molt a tocar. Aquest projecte que tenim de donar de menjar en el Parc Sanitari Pere Virgili, a la que es aconsegueixi passar totes les certificacions i de més d'aquest petit braç robot, i clar, aquí hi ha d'haver les institucions que es comprometin com a comprar-ne o a subministrar-ne una gran quantitat, llavors es fa factible, perquè aquest braç al final doncs, pot valdre poc, no? I ja dic, i si tens moltes unitats, doncs pot ser cost efectiu, no? Pot ser rentable. A nivell, i per tant ho veig molt a tocar, a nivell domiciliari, clar, ja és més complicat, perquè si hi ha una institució que compra aquestes d'això, doncs també, no? Aquesta eina molt específica de donar de menjar. Ara, un robot més versàtil, com el que normalment es necessita a nivell domèstic, doncs serà més car, clar, i de moment, i més difícil de fer. Amb tot, hi ha hagut un programa pilot a Barcelona que es van posar 100 robots místics, es diuen, petitons, no? Desenvolupats pel grup Saltor, que doncs, era un robot amb rodes, era com una tablet amb rodes, i que permetia ja doncs, connectar la persona, necessito connectar-me amb el meu fill, doncs,
permetia connectar, li podia recordar la medicació, temes d'aquesta mena, més comunicatius, que realment no tenia braç, no? Només, però bueno, es podia desplaçar, seguir, buscar coses, doncs ja dic, i ara està previst, em sembla, a introduir-ne 1.000 unitats, amb un, gràcies als fons aquests RETEC i de més. Vull dir, que es van fent passos, i jo crec molt que també hem fet un laboratori obert de robòtica assistencial, que és una associació que reuneix a tot d'entitats, de la Generalitat, de l'Ajuntament, empreses d'assistència domiciliària, empreses de tecnologia i centres de recerca, per tal d'això que deia de la cocreació, de fer coses que realment després puguin arribar, i per això fa falta implicar tothom, no? I gràcies a aquest laboratori, que diguéssim, una seu és en el nostre institut i s'està construint, doncs esperem, per exemple, poder fer un robot domiciliari que pugui donar servei a una illa de cases, posem. Igual que hi ha equips mèdics que es desplacen, no? I que van del CAP, van fent el recorregut, doncs que pugui haver-hi un robot que, doncs això, vagi a les diferents cases que han demanat assistència en un determinat dia per veure la urgència o no i comunicar-ho ja, doncs, la febre que tenen, el no sé què, per tal que l'equip mèdic i d'infermeria ja vagi orientadament. Això jo ho veig factible, també. Vull dir, que jo crec que es poden fer moltes coses si s'ajunten esforços i això. I amb això estem tots plegats, perquè és una tasca general. Tenim també una pregunta que ens ha arribat en línia del Punt Òmnia Macià Espinós de Gavà, del Dani, que ens fa arribar aquesta pregunta que volia saber en relació a la intel·ligència artificial i infants. Com podem assegurar que la correcta interacció entre infants i la IA està pensant, per exemple, en eines com el ChatGPT i en l'ús de fer deures en aquests contextos? Com ens podem assegurar d'una correcta interrelació entre infants i IA? Una altra vegada passa per la formació. És a dir, clar, es poden fer, ara els professors diuen, bueno, doncs fem exàmens orals, no? O, val, però això són com pal·liatius. Jo crec que se'ls ha d'ensenyar a fer un bon ús d'aquestes eines. I no val l'excusa, anava a dir, que a vegades els professors diuen, no, és que els nanos en saben més que jo, no? I com els ensenyo? Bueno, doncs això que deia, una mínima formació és molt fàcil d'adquirir, no? Llavors, encara que el nano en sàpiga més que tu, tu segur que li pots ensenyar criteris, perquè tu tens una experiència de vida i pots guiar-los. Per tant, jo és que crec que des de primària hauria d'haver una assignatura que fos ús ètic de les tecnologies digitals i ensenyar-los, perquè és que a més és en benefici dels nanos i se'ls va entendre que no trauran res copiant-ho tot i que això no els enriqueix de res i que a la llarga els serà contraproduent perquè no sabran res, no? Doncs formació. Jo soc molt amant de la formació. Bé, doncs moltes gràcies de nou a la Carme Torres. Moltes gràcies.